Hola, bona tarda a tothom. Doncs aquí estem una tarda més a Ràdio Sant Fos, amb el programa Deixa't Històries. Són les 5 de la tarda, les 17 hores, i és dimarts. En aquest episodi ens centrarem en la civilització dels espartans, situats al Peloponès. Per cert, recordeu que tots aquests programes els podeu tornar a escoltar també els divendres a les 7 en punt, en cas que us perdeu algun. A més, de poder-lo escoltar també quan vosaltres, si vulgueu, al nostre canal d'e-box Ràdio Municipal Sant Fos, concretament el podcast Deixa't Històries. Dit això, comencem! Al cim de la societat estaven els espartans o iguals, guerrers conqueridors que formaven una minoria de no més de 9.000 propietaris que ocupaven tots els càrrecs públics i dirigien l'exèrcit. El treball manual i de la terra era considerat indigne per a ells. Per sota dels iguals estaven els periecs, els habitants dels voltants. Podien tenir propietats i queixar-se, però no tenien drets polítics, això sí. Eren comerciants i artesans. Havien de pagar tribut i participar en l'exèrcit. I finalment hi trobaríem els ilotes, serfs dedicats al cultiu de la terra, que no tenien tot dret, però pertanyien a l'estat espartà, pel que no podien ser venuts ni regalats com esclaus. Permanentment, els ilotes organitzaven revoltes per sortir de la seva situació d'injustícia i eren violentament reprimits. Esparta era un estat militar. Tot es feia en funció de l'exèrcit i les seves conquestes. Els espartans no treballaven ni feien cap activitat productiva. No els interessaven ni la filosofia ni l'art, només formar-se des de nens per a la guerra i estendre les fronteres de l'estat. Els nens que naixien amb defecte capacitats eren assassinats llançant-los des de dalt de la muntanya Taigeto per evitar, segons els caps espartans, que la seva raça de guerrers es debilités. A continuació, seguirem parlant sobre l'educació i les dones espartanes. Però abans, arriba Michael Jackson amb Black or White. Som-hi! Saturday, baby. But if I go with you, then what did I say?
I'd rather hear both sides of the tale. See, it's not about races, just places, faces. Where your blood comes from is where your space is. I've seen the bright get dull. I'm not gonna spend my life being a color. Do you agree with me when I saw you kicking dirt in my eye? Ja tornem a estar-hi de volta. Vinga. Entre els espartans, l'educació era molt dura, amb rígides normes de disciplina i obediència. Els pares no eren amos d'educar els seus fills. Això era tasca de l'Estat. A partir dels 7 anys, el nen començava la seva instrucció militar, que continuaria fins als 60 anys. Els ensenyaven tècniques de lluita i de caça. Se'ls donava el menjar estrictament necessari i la roba indispensable. Se'ls aconsellava parlar el menys possible i obeir totes les ordres encara que no estiguessin d'acord amb elles. Aquesta educació formava ciutadans obedients i fanàtics guerrers que defensaven a un estat autoritari i conqueridor. Les dones espartanes gaudien d'una àmplia llibertat en comparació amb els homes. Si bé no tenien drets polítics, la seva vida no estava tan reglamentada com la dels homes. La vida familiar pràcticament no existia i no s'havien d'ocupar dels seus fills ni dels seus esposos. Es dedicaven a la cura dels seus cossos i a les competències atlètiques. I fins aquí el programa d'avui. Com sempre, els espero el pròxim dimarts amb més històries i, sobretot, amb ganes d'ensenyar i analitzar el nostre passat i present d'aquest món tan antic. Com és la Terra. Però abans d'anar-me, us deixo amb Queen, Another One Bites the Dust. Una abraçada i adeu!